La tesi que diu que votar divideix, que un referèndum trencaria la convivència, aquesta tesi neix de l'extrema dreta. El 2017 alguns la compren. Avui encara alguns la sostenen, malgrat més del 70% dels ciutadans de Catalunya estan a favor de resoldre el conflicte polític votant. Votar no és divisió. A Catalunya votar és consens.